L'Aplec del Caragol ha iniciat el segon dia de festa amb l'ofrena floral que cada any es fa a l'estàtua de Manolo Calpe, fundador de la festa, per recordar els collistes difunts. És un acte realment molt emotiu. Penseu que totes les colles, en 40 anys gairebé, doncs la veritat és que hem tingut baixes gairebé totes. És un acte que l'hem de fer, que hem de recordar tota aquesta gent que han ajudat a portar l'Aplec on està ara i també hem de saber compartir amb ells l'esperit d'aquests dies de convivència aquí. Després de l'ofrena, la xaranga convida els assistents a tornar a les colles i a participar en les activitats que durant el dia es fan al recinte o a gaudir de la nova cervesa que Sant Miguel ha portat en primícia a l'Aplec. La cervesa, amb aromes florals i cítriques, vol retre homenatge a Lleida, que va ser la primera ciutat de l'estat espanyol en acollir una fàbrica de la cadena. Al mateix temps, la zona de Sant Miguel oferirà degustacions durant els dies de l'Aplec i celebrarà el concurs de tirar cervesa en què podran participar tots els penyistes. Bé, doncs avui el que farem és un maridatge amb les nostres cerveses. Portem dues de les últimes novetats que hem fet a la companyia i bé, doncs el que farem és això, un moment d'oci en què comprovin els propis clients que la cervesa també està dintre del món de la gastronomia. Passat el migmatí, les cassoles de cada penya han començat a bullir les respectives parcel·les a càrrec dels més veterans, que cuinaven l'ingredient principal, el caragol.